El dimarts 30 d'abril, el Consorci d'Aigües de Tarragona ha celebrat a l'Ampolla l'Assemblea General amb l'aprovació dels resultats dels comptes del 2018. Les dades de l'exercici anterior estan recollides a la memòria accessible a través del web corporatiu. Meritxell Roger ha presidit la seva primera assemblea des del seu nomenament a finals d'octubre de l'any passat. Ha aprofitat l'ocasió per recordar que ha assumit el càrrec amb molta responsabilitat i amb la voluntat de seguir treballant en la mateixa línia d'excel·lència i amb una gestió eficient i responsable dels recursos que gestionen. Avui també que queda constància davant de l'Assemblea agrair al vicepresident, a l'alcalde de Tarragona, que durant aquests mesos, des de que malauradament ens va deixar l'Albert Abelló, ha estat també com a vicepresident, ha estat també com a president en funcions i per tant també agrair-li la feina feta i la manera com ha portat a terme les funcions com a president del Consorci, que també ho va fer el conseller el dia que ens va visitar. Com ja és habitual, en l'assemblea del mes d'abril s'ha informat als usuaris de la situació dels comptes de l'exercici anterior a través de la presentació de l'auditoria, uns comptes que han estat aprovats per l'assemblea. Fer l'aprovació dels estats financers amb aquesta aplicació del resultat obtingut de 4.144 euros per incrementar la reserva voluntària. S'aprova per tothom, doncs moltes gràcies. D'altra banda, s'ha donat compte de les licitacions i adjudicacions efectuades des de la darrera assemblea celebrada el mes d'octubre, així com de les obres i projectes realitzats i en curs. En aquest sentit, també s'ha presentat l'informe d'explotació de l'any 2018, així com la memòria d'actuacions. El director gerent del Consorci, el senyor Josep Xavier Pujol, ha explicat les inversions previstes en els propers 2 anys per un import de 7.900.000 euros per al finançament de diverses actuacions. Hi ha una operació d'endeutament d'inversions, que també ho tenim dins d'aquí contractes, que és per fer front als pressupostos de 2019 a 3 actuacions que aquí teniu detallades: el dipòsit regulador del sistema Tarragona-Penedès, el Vendrell, el variant de traçat de soterrament dels autoportants en aquests 3 termes municipals, Ampolla, l'Ametlla i l'Hospitalet. Són aquestes estructures vistes, aquestes tuberies metàl·liques vistes, que per un tema de protecció i seguretat les soterrarem. I després la pretensió de comprar una finca contigua aquí a l'ETAP per ampliar la superfície disponible per futures ampliacions que puguem tenir. Finalment, també s'ha informat sobre l'expedient tramitat a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, en el que s'ha sol·licitat la modificació de la concessió actual, passant dels 100,27 hectòmetres cúbics anuals als 94,71, junt amb el cabal màxim instantani que marca la llei de 4 metres cúbics segon. Ens van donar un tràmit d'audiència de 10 dies perquè la proposta que elevarà la Confederació al Ministeri, que així ens diuen que ja ho tenen a Madrid, i així els vam donar la conformitat, és aquesta proposta, autoritzar el CAT a una modificació i ordenar aquesta inscripció al registre d'aigües. Això és un tema que ja fa temps que portem al darrere i que si no hi ha res de nou, sembla que en breu aquesta reducció, aquests ajustos als diferents consorciats es pugui veure ja aprovat definitivament amb una resolució del Ministeri del MITECO.